Jo volia preguntar-vos si des de la policia local s'ha obert alguna investigació pel fet de que davant una sentència que hi ha hagut condenatòria a un senyor, diuen que anava acompanyat a l'hora de fer coaccions d'un policia local. Si això d'alguna manera ho heu estudiat, si sou coneixedors o si penseu fer alguna cosa. Bueno, el tema, avui estem parlant de falles i penso que és un tema que ja s'ha aclarit des de l'Ajuntament i és un tema personal i avui estem... No, jo me refereixo a un tema de policia local. No, és un tema, estem parlant de falles, jo penso que ara no és... Estem parlant de les falles i penso que la pregunta no toca. Respon a la roda de premsa que estem ara... I quan la faig? Quan la voleu que la faci? La valoració quan la farà l'Ajuntament? Quan sabrem més datos. Per almenys els datos que coneixo és el poc que vaig llegir ahir. Desconeixo més datos de la realitat. Avui la premsa publicava això, vull dir, comentava. Jo no sé si és normal, si ho sabíeu o si heu aneu a fer una cosa. No he tingut tant de temps com tu per llegir la premsa d'avui. Una de falles.